Bé, bon dia. Hem convocat aquesta roda de premsa per informar-los de la decisió del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència que hem pres aquest matí, on s'ha valorat si Solidaritat Catalana per la Independència aturàvem la llei d'impostos i taxes del govern de la Generalitat enviant-la al Consell de Garanties Estatutàries. I volem anunciar que ha estat després de conèixer el principi de pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular que hem decidit aturar aquest pacte i enviar la llei d'impostos i taxes del Govern de la Generalitat al Consell de Garanties Estatutàries per aturar precisament la continuïtat d'aquest pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular. Volem que Convergència i Unió s'ho repensi. Amb aquesta decisió de Solidaritat Catalana per la Independència, CiU té l'oportunitat durant les properes setmanes de repensar-se aquest pacte amb el Partit Popular, de trencar aquest pacte amb el Partit Popular, de posar-se al costat del poble de Catalunya, d'acabar amb l'increment d'impostos i taxes que estan arruïnant els sectors productius del país i de poder forjar un acord nacional que permeti al país caminar cap a la recuperació del que Espanya ens roba, del robatori fiscal, de l'espoli fiscal i cap a una transició a la independència política, que és l'únic camí que ens pot permetre al nostre país sortir d'aquesta crisi econòmica i afrontar un futur d'esperança i de benestar. Amb aquesta decisió de solidaritat no es pot consumar el pacte CiU-PP en la llei d'impostos i taxes del govern de la Generalitat i donem, per tant, a Convergència i Unió l'oportunitat d'aturar aquesta deriva espanyolista i contra els sectors productius que està pactant amb el Partit Popular. Volem evitar el xantatge del Partit Popular. Volem evitar el segrest que està practicant el Partit Popular del govern de la Generalitat i el xantatge que està aplicant el govern espanyol al govern de la Generalitat. Un xantatge que ja no es pot permetre per més temps la societat catalana. I volem evitar l'increment de taxes i impostos que estan ofegant, que estan asfixiant els sectors productius de Catalunya, que ja no suporten pagar més impostos. Mentre Espanya ens està robant 20.000 milions d'euros, mentre Espanya està aplicant un espoli fiscal al més gran d'Europa i del món de 20.000 milions d'euros, els catalans i les catalanes només fa que apujar-se'ls els impostos i les taxes en una situació asfixiant i insostenible. És per tant, doncs, que volem fer també el següent anunci. Ens marquem com a objectiu en els propers dies i en les properes setmanes que es trenqui el pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular. I és per això que diem a Convergència i Unió que des de Solidaritat Catalana per la Independència, si trenquen el pacte amb el Partit Popular, retirarem el fet de portar la llei d'acompanyament, la llei d'impostos i taxes de la Generalitat de Catalunya al Consell de Garanties Estatutàries. Avui signarem portar-ho al Consell de Garanties Estatutàries, però si trenquen el pacte Convergència i Unió amb el Partit Popular, retirarem el fet de portar aquesta llei d'impostos i taxes al Consell de Garanties Estatutàries. I si continua en les properes hores i en els propers dies aquest pacte Convergència i Unió-Partit Popular, mobilitzarem els sectors productius del nostre país, tots aquells afectats per aquest increment d'impostos i taxes, els mobilitzarem per poder aturar, per poder frenar quan d'aquí un mes i mig aproximadament es torni a debatre, es debati en definitiva aquesta llei aquí en el Parlament de Catalunya, els mobilitzarem per poder frenar aquests pactes entre Convergència i Unió i el Partit Popular. Des de Solidaritat Catalana per la Independència ens marquem des d'avui l'objectiu fins en les properes setmanes, fins que torni a arribar aquí al Parlament de Catalunya aquesta llei d'impostos i taxes, de frenar, d'aturar els pactes entre Convergència i Unió i el Partit Popular. És hora d'acabar amb aquest xantatge polític, és hora de donar protagonisme a aquest cavall de Troia amb el que s'ha convertit el Partit Popular i que vol liquidar, que vol dinamitar l'autonomia catalana, que vol dinamitar el català a l'escola, que vol enfonsar econòmicament el país i tot això amb una asfíxia premeditada dissenyada pel govern popular espanyol. Passo la paraula al portaveu parlamentari, el company Alfons López Tena, perquè complementi la informació que jo els he donat i després atendríem les seves preguntes. Sí, molt breument, bon dia, solament per afegir un parell de coses. Per una banda, que aquest sotmetiment voluntari de Convergència i Unió al Partit Popular
tant a Catalunya com a Espanya. Avui he tingut un nou episodi, la Junta de Portaveus, que acabem ara de celebrar, en la qual, davant de la petició dels altres grups de portar ja al plenari l'acord de comissió sobre el pacte fiscal en la línia del concert econòmic, el Partit Popular s'ha negat i llavors Convergència i Unió també s'ha negat. Amb la qual cosa, en lloc de recuperar els diners dels catalans d'on són, que són els diners que roba Espanya, opta CiU per sotmetre's al PP i per augmentar impostos i taxes. I per no portar al plenari aquest acord que va ser entre, els hi recordo, entre Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya i Esquerra Republicana. El que li demanem a CiU és que sigui conseqüent amb els seus propis actes i que, per tant, vagi a recuperar els nostres diners on són, que és a Espanya, els que ens roben, no augmentant la pressió fiscal. I, per l'altra, que tècnicament, com saben, no té més problema fer això. Ara el que fem és signar aquesta petició, per tant, anirà al Consell de Garanties Estatutàries, faci com faci la interpretació Convergència i Unió del Partit Popular del reglament del Parlament, per molta interpretació creativa que facin, com ja han fet altres vegades, complim tots els requisits, junt amb Iniciativa Catalunya Verds i junt amb Ciutadans. També cridem a Esquerra Republicana de Catalunya i al Partit Socialista de Catalunya a que sumin també amb aquesta petició i, en conseqüència, que portem conjuntament aquells que no estem contaminats i que no estem sotmesos al xantatge del Partit Popular, al qual sí som de Convergència i Unió, que s'hi sumin i tots portem al Consell de Garanties Estatutàries aquesta llei d'increment de la pressió fiscal per als catalans i aquesta llei que al capdavall el que fa és aprofundir la crisi i fer la crisi més greu, perquè en una situació de crisi econòmica el pitjor que es pot fer és augmentar els impostos, augmentar les taxes i de traure més diners de les empreses i dels ciutadans. Només era per aclarir això, és a dir, per aclarir que Convergència i Unió està fent allò, el contrari del que acostumen els americans, que quan diuen que quan estàs en un forat deixa de cavar. Sí, ho està fent tot el contrari. Ha caigut en el clot del parany del Partit Popular i el que fa és aprofundir cada vegada més aquest clot. La nostra petició és que se'n salvi, que se'n surti, i no per Convergència i Unió, per Catalunya. Apel·lem al seu patriotisme i, per tant, retirarem aquest ajornament de la llei d'impostos i taxes en el cas de que Convergència i Unió trenqui els acords amb el Partit Popular i, en conseqüència, el que faci sigui plantar cara al Partit Popular, reclamar els nostres diners, acabar amb l'espoli fiscal i modificar, evidentment, aquestes lleis a efectes de que siguin lleis a favor de Catalunya i no en contra de Catalunya, com ara està fent, sotmetent-se al xantatge permanent del Partit Popular. Moltes gràcies. Jo tinc dues qüestions. Una, el senyor Bertran ha dit que han pres aquesta decisió després de conèixer aquest principi o aquest pacte definitiu entre el PP i Convergència i Unió, però en les últimes setmanes, des del seu propi grup, ja s'estava anunciant que aquest pacte era una cosa sòlida, estructurada. Què ha canviat en aquests últims minuts perquè finalment s'hagin decidit per això, quan ja es preveia que aquest pacte arribaria? I en segon lloc, pel senyor López Tena, amb aquest anunci que es podria retirar en cas que es trenqués el pacte, és una nova manera d'entendre com funciona el Consell de Garanties. És a dir, vostès també l'utilitzen, en certa manera, per pressionar Convergència i Unió i no pas per decidir si una cosa és estatutària o no. No sé si em pot valorar doncs, aquesta opinió que li transmeto. Sí, és evident que hem pres aquesta decisió avui en la reunió del grup parlamentari. Hi havia diferents elements que estàvem valorant i, evidentment, doncs, el que ha estat l'anunci ostentós del pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular és el que ens ha acabat de decidir de presentar aquest projecte en el Consell de Garanties Estatutàries, és a dir, aquesta demanda de dictamen en el Consell de Garanties Estatutàries, perquè amb això, més enllà del que digui evidentment el Consell de Garanties Estatutàries, frenem el pacte Convergència i Unió Partit Popular. És a dir, a ningú se li escapa que en la llei d'impostos i taxes es frena el pacte Convergència i Unió i Partit Popular des del punt de vista polític i també des del punt de vista jurídic, perquè d'aquesta manera el Consell de Garanties Estatutàries podrà frenar algunes de les mesures que ha aprovat Convergència i Unió amb el suport del Partit Popular, i el que anem a guanyar és un temps que serà vital per mobilitzar la societat catalana en les properes setmanes perquè no es consumi aquest pacte en la llei d'impostos i taxes. Nosaltres ens marquem com a objectiu que en les properes setmanes es mobilitzi la societat catalana
fins a la ruptura del pacte entre Convergència i Unió i el Partit Popular i obligar Convergència i Unió a posar-se al costat del país i de la nació catalana i no al costat de l'espanyolisme i del xantatge que està exercint el Partit Popular al govern de la Generalitat, tant el d'aquí com el Partit Popular d'aquí com el govern espanyol. En aquest mes i mig ens marquem aquest objectiu. En el moment en què Convergència i Unió anunciï la ruptura del pacte amb el Partit Popular, és evident que llavors es poden revisar preceptes de la pròpia llei d'impostos i taxes i això evidentment pot no fer necessari el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries i alhora el que aconseguim és desenganxar Convergència i Unió del Partit Popular i posar-la al costat del país amb un full de ruta cap a la independència. Aquest és l'objectiu que ens marquem, és la crida que li fem a Convergència i Unió. Si retira, si trenca el pacte amb el Partit Popular, llavors nosaltres podem donar-li una nova oportunitat a Convergència i Unió. I aquest és el que ens sembla que és el plantejament correcte pel nostre país en aquests moments. Sí. Només una matisació amb la pregunta que li he fet abans. Més enllà d'aquesta determinació de fer, doncs, intentar evitar aquest pacte, vostès pensen que incompleix l'Estatut, la llei de mesures fiscals i financeres? Bé, això del fons té més. Sí, tal com està ara, sí. És a dir, però és clar, en certa manera ho ha contestat ja Uriel, per això anava a remetre'm a les seves paraules. Tal com està aquesta llei acordada amb el Partit Popular, sí. Precisament, si el que fem aquesta oferta a Convergència i Unió és perquè, si el que fa és trencar l'acord amb el Partit Popular, la llei s'ha de refer. I en conseqüència ja no tindria sentit, per això retiraríem la proposta de dictamen o la sol·licitud de dictamen al Consell de Garanties Estatutàries, perquè llavors hauríem de seure per a reprendre la llei des del principi i en conseqüència d'això no ni tindria sentit que es mantingués el Consell de Garanties Estatutàries. Tal com està ara, sí. Tal com està ara entenem que entra en els supòsits de vulneració tant de l'Estatut com de la Constitució espanyola. Però en el cas de que es retiri i en el cas de que llavors s'obrin converses, no amb el Partit Popular, sinó amb els altres grups de la cambra, llavors es posa el comptador a zero. Per això retiraríem aquesta proposta de dictamen al Consell de Garanties Estatutàries, perquè ja estaria fent-se sobre un projecte de llei que estaria en procés de modificació. És a dir, que en resum el que nosaltres plantegem és una posició jurídica i política. Jurídica i política. Jurídica perquè evidentment s'incompleixen drets reconeguts en l'Estatut i per tant això es podria revisar, i política perquè l'aliat del Partit Popular és precisament l'aliat espanyol, espanyolista, el del xantatge, el que porta Catalunya a la situació actual. És en aquest sentit que plantegem la proposta que avui fem. Si no hi ha res més, llavors ara és quan portaríem, junta amb Iniciativa i Ciutadans, que són les que ara com ara estan d'acord en aquesta posició, excepte que els socialistes i Esquerra Republicana de Catalunya en els propers minuts, hores, també s'afegeixin, el termini acaba demà al dematí, l'escrit de petició al Consell de Garanties Estatutàries i el dictamen sobre la llei d'impostos i taxes coneguda com a llei d'acompanyament la portaria al registre d'entrada del Parlament. Moltes gràcies. Només una matisació. Ahir Ciutadans fixava la taxa judicial i també el tiquet moderador com les dues coses que ells pensaven que incomplien més flagrantment l'Estatut. No sé si aquestes són precisament els dos principals recursos o si és un recurs, el Consell de Garanties, del conjunt de la llei. No, és un recurs del conjunt de la llei, no de tota la llei, no de tota la llei, però inclou moltes més coses que no només les taxes en sanitat i en justícia, també inclou moltes altres coses. Cada grup parlamentari, evidentment, és lliure de considerar aquell tema o aquells temes que els consideren, diguem-ne, més importants o pels quals li donen més importància. Per nosaltres, més enllà inclús del propi contingut de la llei, el que té més importància és que és una manifestació més, per això m'he estat esperant per veure què, també per converses que hi havia amb el grup de Convergència i Unió i amb dirigents de Convergència i Unió sobre aquests temes, a efectes de veure si Convergència i Unió queia de nou en el parany del Partit Popular o si n'alliberava. Des del moment que ha caigut de nou, aquesta és la raó de fons, la més central, per portar al Consell de Garanties Estatutàries, amb tots els arguments que avalen al nostre entendre que moltes de les disposicions recollides vulneren drets reconeguts tant a l'Estatut com a la Constitució. Doncs, moltes gràcies i anem a...